When I was a kid growing up, we used to love playing outside, riding bikes. And it was the 80s, record heat waves. I mean, people were like dying on the side of the road getting heat strokes. The only thing you could do was go in the house and, you know. Honorable President, avui mateix hem vist una vaga sense precedents a Catalunya i a la resta d'Espanya de jutges del món de la justícia. Les persones que treballen a la justícia per primer cop han d'arribar a manifestar-se demanant i reivindicant qüestions tan òbvies com material informàtic, com formació, com millorar els seus edificis. En definitiva, una justícia digna per a la ciutadania de Catalunya i de tot Espanya. Avui mateix també uns centenars de Mossos d'Esquadra s'han manifestat demanant la dimissió del conseller Saura a la porta de la conselleria. I no demanaven un increment de sous, no demanaven una millora salarial, demanaven dignitat i tracte digne als Mossos d'Esquadra, demanaven que no se'ls deixi desemparats, demanaven pancartes com "no volem política d'escaparate", senyor Saura. Això és el que deien les pancartes d'avui dels policies. I quan en una comunitat autònoma i en un país els jutges i els policies es manifesten és que alguna cosa no estem fent bé. Perquè quan aquests cossos que formen part de l'essència de la democràcia, com és la justícia i la seguretat, es manifesten al carrer contra les actuacions d'un govern, contra les actuacions de les comunitats autònomes o del govern de l'Estat, és que alguna cosa no s'està fent bé. I jo li pregunto al president Montilla quines mesures pensa prendre el govern respecte a les reivindicacions de formació, mitjans informàtics, en aquest cas dependències judicials, que estan a l'article 104 com a competència de la Generalitat, per tant, que són competència de la nostra comunitat autònoma. Quines mesures pot prendre, quines vol prendre i quines té previst l'administració de Catalunya? I respecte als Mossos d'Esquadra, pensa canviar alguna cosa respecte a aquesta política que porta fins ara la conselleria? La paraula, honorable president de la Generalitat. Sí, gràcies, senyor president. Senyor diputat, per el que fa referència a la vaga dels jutges, com vostè diu, vostè sap perfectament quines són les competències del govern de la Generalitat de Catalunya i també el suposo coneixedor del gran esforç que, per el que fa referència a l'àmbit de les seves competències, està fent aquest govern. Per nous edificis judicials, solo cal repassar un llistat, vostè que és del sector sap perfectament els nombrosos edificis judicials que aquest govern ha posat en marxa els darrers dos anys. També, dintre d'aquestes competències, hi ha les que tenen relació amb la modernització de la justícia. L'he de dir, per exemple, que ara que el ministre de Justícia presentava com una novetat i una aportació una inversió de 20 milions d'euros per modernitzar la justícia en matèria de tecnologies de la informació i la comunicació, que la inversió que realitza la Generalitat a la Ciutat de la Justícia, a l'Hospitalet, és molt superior exclusivament a la Ciutat de la Justícia, a l'Hospitalet, en aquestes tecnologies a la que fa el govern central. I miri, per el que fa referència a la concentració que vostè diu, quan hi ha una concentració no vol dir que hi ha coses que no funcionen, vol dir que hi ha democràcia. Quan no es poden fer concentracions i manifestacions i vagues en un país és perquè no hi ha democràcia. I entre altres coses, perquè hi ha democràcia, afortunadament es poden fer aquestes concentracions. Fins i tot dels policies. He de dir, d'un sindicat, he de dir també, amb una convocatòria minoritària, i he de dir amb, no precisament la complicitat en aquest cas, sinó amb una posició radicalment contrària de la resta de sindicats. Però alguna cosa serà. Jo crec que precisament en aquest camp, segurament, el que el convindria a vostè és escoltar les opinions i les posicions de totes les forces sindicals i tindria una opinió i una composició més acurada d'aquest tema. Senyor Rivera, té la paraula. Sí, gràcies, senyor president. Senyor president, l'article 104 parla clarament de les funcions i les competències, entre elles, precisament, el material, la reforma d'edificis judicials, béns mobles, béns materials, béns informàtics, per tant, això és competència de la Generalitat. I jo li he de dir que a Catalunya la vaga ha estat secundada per una mitjana d'un 70%. Què vol dir? Que s'han equivocat tots els que han anat a la vaga perquè aquí funcionem molt millor? Realment, jo li pregunto, si hi ha vaga i a Catalunya és secundada de forma majoritària, és perquè alguna cosa no funciona, que és el que jo li estic preguntant. Ja sé que estan fent coses, però no les suficients, si no els jutges no surten al carrer o no deixen de fer la seva feina. I respecte als policies, miri, senyor Montilla,
els tants percents dels sindicats, que també són importants. UGT, sap, UGT representa el sindicat majoritari de la policia de Catalunya. Per tant, quasi bé un 70% dels policies sindicats de Catalunya. Per tant, miris vostè també molt bé la representació a l'hora de jutjar la minoria o no d'un sindicat policial. Gràcies. Senyor president, té la paraula. Si el dic que la convocatòria de vaga dels jutges no és una convocatòria que afecti exclusivament a l'àmbit de Catalunya, i suposo que és perquè no té relació exclusivament amb l'àmbit de les competències traspassades a les comunitats autònomes. Per tant, escolti, repassi vostè les inversions que s'han fet i les que s'estan fent en les matèries en les que tenim la competència. En altres no la tenim. Encara, esperem tenir-la. I pel que fa referència a la concentració a la que vostè fa referència, que fa referència als Mossos d'Esquadra, escolti, sí, perdó, bé, gràcies, senyor president. When I was a kid growing up, we used to love playing outside, riding bikes. And it was the 80s, record heat waves. I mean, people were like dying on the side of the road getting heat strokes. The only thing you could do was go in the house and